La mirada de la Dèbora és una de les 50 que els castellers del Poble Sec ja han enregistrat a través d'una ullera que fa de càmera com aquesta. Aquí copsem les seves reaccions com a quarta d'un 4 de 7 amb l'agulla. Ernest, no em tibis, eh? La colla que commemora el 15è aniversari mostra per primer cop a través del projecte Castelloscopi com es veu i es viu des de dins mateix una construcció humana. Pot ser no només una quarta d'un tronc, no només pot ser un dos, no només pots fer d'enxaneta o d'acotxadora, sinó que et pots col·locar també a la pinya, d'entrada, a través d'identificar-te amb la mirada d'aquella persona, sense patir de moment les estretors o l'ensardinament d'una vinya, gràcies a això, gràcies a que et proporcionem totes les mirades d'un castell. A hores d'ara preparant tota la instal·lació metàl·lica audiovisual en aquest taller, on les diverses pantalles simularan els diferents pisos, la pinya i també els grallers. Tot plegat perquè, en resum, pots estar gaudint d'una immersió total en el món casteller. Pots estar compartint totes les mirades que, en aquest cas, els bandarres, la colla de castellers del Poble Sec, estem oferint. Per finançar-ho, això sí, han obert aquesta campanya de Barcami a través de la xarxa. El propòsit dels bandarres és fer tallers pedagògics a partir de les mirades dels integrants de la colla just quan planten un pilar o coronen un castell com aquest, el 3 de 7, just a les 17-14 hores de la diada passada a la Gran Via.